moviment. És que mireu el moviment. Veieu com em va ensenyar? Aquí em va agafar ella sola a mi i mireu com ensenyava. És que això em sortia bé, jo crec, el del 8. Mireu, és el 8, fas un 8 aquí, Però és d'aquests dies que repetiries? Sí, que repetiria, sí. Mira-la. Era una classe avançada, també ho haig de dir, Sí, clar. Jo vaig donar el tall. Avançada de... Com una batedora, et mou. Avançada, els que hi havia eren avançats. Jo no era la primera vegada, però els altres que hi havia eren gent avançada. I no et van expulsar? No, molt simpàtiques totes. Et van acollir bé. M'animaven i deien, vinga, va, Conxita. Vaig dir, escolta'm, això és un luxe, saps? Jo ho he disfrutat, això de moure la cadera. No us ha agradat veure'm a mi, bellugar? Però vull que ho feu vosaltres, va, que us ensenyaré algun passito. Mira, això va així. Ja veia que anava jo aquí. Que hi van homes i tot. Dona'm. Això t'ho poso així de costat. Com m'ho poses, això? Així de costat, que es No vegi. mourem, això, Sí que ho veuràs, Ja et dic que jo la cadera la tinc... lateral, d'anar lateral, nens, que si no ho fas lateral la cosa no va bé. M'he quedat aquí entre els dos. Mira, ui, espera't, que no Però tu encara que no tinguis faldilleta, també, Bueno, no sé si se m'ha lligat ben bé del tot, nenes, que aquí, tant contacte, va. El tema és, el 8 és el que se'm va donar més bé, per tant, agafem aquí, el 8, ella feia com un 8, com un infinit, I després es fa... Que comencin a gravar des de... Però, clar, és en moviments... M'he d'agafar aquí o no? És en moviments com... Hola, molt bé, Antola, surt de tu, nena, la cosa jo No, perquè pel que he vist és com amb cops. Hi ha un cops. altre que feien així, pam. Són cops. Sí, aquest era així, pam. No sé com moure la cadera sense no moure tot el tronc sencer. Jo la tinc, però la tinc enganxada, no es mou. Sí que me'l faràs. Aviam, jo sé una tàctica. No, deixa'm posar així. Jo ara et donaré cop de cul i ja veuràs com el mous. Tu fes veure que estàs relaxat. Sí? Pa. Ara, pa. Hem de fer amb cadena. Mira, així. Pam. Veus? Torna. Home, torna. He de tornar. Molt bé, això. Diana, la rodona aquesta. Però ens hem de coordinar. Va, intentem-ho fer coordinat. Comença, Clara. Molt bé, nen. Molt bé, el talco per totes bandes. Tu aquí què em feu que per l'altra i banda. Ara els dos cap a dins. Ara ha de ser... M'ha agradat aquest moviment de cops. Oi, és que a mi també li surt, per favor. Nen, et surt un luxe. És que ella sembla que ja hi hagi anat tota la vida. Escolta, molt bé això, aquest moviment que m'has portat. Molt. Jo també m'hi veig. Bueno, ja estic suant, Mira-la com s'hi troba ja. No, és que... Ja la veig ballar, mira-la, però és que com se li surt. Això t'ho tenies amagat, això, Tu intenta, per favor. És que ets com un pal. Que sóc un pal, ja t'ho dic. Ja hi anirem un dia, Un dia hi anirem. No. Sí que anirem. No la controlo, la que... La Monique, des d'aquí, gràcies perquè aquesta classe va ser meravellosa i portaré el Guillem, que el Guillem necessitem que mogui una mica la cadera. A mi no em cal. No, aquesta va sobrada. Conxita, fem una cosa. Sí? És que ara ens ve el